Hola, amants de l'art! L'Olímpia d'Edouard Manet mostra una dona nua estirada en un llit amb el cos frontal i la mirada fixa i desafiant dirigida a l'espectador, mentre una criada negra li ofereix un ram de flors al fons. Aquest oli sobre tela, pintat el 1863 i exposat al Saló de París del 1865, representa la reinvenció moderna del nu femení tradicional. Manet pren com a referència diverses obres clàssiques, la Venus d'Urbino de Ticià, la Maja nua de Goya o les odalisques amb esclava negra pintades per Ingres, però les actualitza sense contemplacions. La deessa Venus aquí s'ha transformat en una prostituta parisenca anomenada, irònicament, Olímpia, que mira directament i sense vergonya al públic. Amb aquesta pintura, Manet va profanar l'ideal acadèmic del nu, mostrant-ne la fredor i el prosaisme d'un tema contemporani, la prostitució, cosa que explica l'escàndol monumental que va causar en la seva època. Mentre els crítics conservadors qualificaven l'obra d'immoral i vulgar, un reduït grup d'intel·lectuals com Émile Zola van sortir en defensa de la seva modernitat. Amb el temps, aquella peça rebutjada esdevindria una icona de l'art modern estudiada i reinterpretada des de múltiples perspectives. Pel que fa a l'anàlisi iconogràfica i els referents clàssics. En l'escena pintada veiem una jove nua, de carnació pàl·lida, que jeu sobre un llit desfet cobert de llençols blancs. Porta només alguns accessoris, una cinta negra lligada al coll, una polsera al canell, una flor d'orquídia rosa als cabells i unes sabatilles lleugerament descalçades. A la dreta del quadre hi ha un petit gat negre amb el llom arquejat i la cua aixecada, figura inquieta que substitueix el típic gosset adormit de pintures com la Venus d'Urbino, on el gos simbolitzava la fidelitat matrimonial. Aquí el gat, en francès chat, és argot pel genital femení i apunta clarament al significat sexual de l'escena i a la promiscuïtat nocturna, reforçant el caràcter eròtic de la situació. Al fons, una criada negra vestida amb una bata clara i turbant exòtic sosté un gran ram de flors acabat d'arribar, possiblement un obsequi d'algun client. La serventa queda mig difuminada sobre la foscor del darrere, de manera que la seva presència ressalta sobretot per la blancor del paper que embolica les flors i pel contrast amb la nuesa lluminosa de la seva mestressa. En conjunt, doncs, la composició presenta un interior burgès tancat per cortinatges verds, sense cap referència temporal o mítica més enllà del mateix nom, Olímpia, nom, d'altra banda, típic per a prostitutes de la literatura popular de l'època. Tot allò sagrat o mitològic ha desaparegut. Manet ens situa en la realitat prosaica d'un boudoir de París del segle XIX, on una cortesana espera el següent visitant. Aquesta cuidada disposició de detalls iconogràfics dialoga deliberadament amb obres mestres precedents per subvertir-les. La postura de la jove nua, reclinada i mirant de cara, remet clarament a la Venus d'Urbino de Ticià del 1538, pintura renaixentista que Manet admirava i que fins i tot havia copiat en un viatge a Florència anys abans. Ara bé, les diferències són eloqüents. La Venus de Ticià, idealitzada com a deessa o almenys com a esposa a punt per al joc amorós, somriu càlidament i cobreix el seu sexe amb la mà d'una manera ambigua i coqueta. Olímpia, en canvi, manté la mà fermament plana sobre el seu entrecuix, en un gest que s'ha interpretat com una barrera. Ella controla l'accés al seu cos, només concedit a canvi de pagament. On la Venus antiga duia una mirada dolça o modestament desviada, la mirada d'Olímpia és freda, calculadora i retadora, interpel·lant sense embuts l'espectador. I allà on geia un gos fidel als peus del llit de Venus, símbol de lleialtat conjugal,
Manet hi col·loca el gat negre inquiet, criatura associada a la sexualitat independent i considerat símbol d'infidelitat i de luxúria. Fins i tot els elements vegetals pateixen una transformació simbòlica. A l'escena de Ticià hi havia un test de murtre, planta vinculada al matrimoni, mentre que a Olímpia el que apareix és un ram de flors tallades i efímeres lliurat en paper, un regal destinat a marcir-se aviat, possiblement enviat per un admirador anònim. D'aquesta manera, Manet desemmascara la convenció. La seva Olímpia no és una deessa intemporal, sinó una dona real en un entorn contemporani. El pintor agafa la posa clàssica de Venus per mostrar-nos que darrere d'aquell posat idealitzat sovint hi havia simplement una cortesana de carn i d'ossos. Altres referents pictòrics subratllen aquesta intenció. A la memòria col·lectiva francesa de mitjan segle XIX pesava la Maja desnuda de Goya, de cap al 1800, un nu femení frontal i sense pretextos mitològics que, com Olímpia, mira directament al voyeur. Tanmateix, la Maja, pintada per encàrrec privat i amagada del públic durant dècades, oferia una sensualitat més coqueta i una anatomia suavitzada. Manet va anar més enllà, posant-ho tot explícitament en un aparador públic, l'oficial Saló de París, i accentuant-ne el caràcter poc idealitzat. D'altra banda, la figura de la criada negra que acompanya Olímpia recorda les odalisques orientalistes molt en boga dècades abans. Obres com l'Odalisca amb esclava, del 1842, de Jean-Auguste Dominique Ingres, presentaven belles nues blanques assistides per criades exòtiques de pell fosca, tot recreant fantasies d'harem i submissió colonial. Manet pren aquests elements, la serventa de raça negra, el turbant i les teles orientals, però en comptes de situar-los en un Orient llunyà i fantasiós, els incorpora a un context parisenc ben recognoscible. L'Odalisca aquí no és cap princesa de ficció, sinó una prostituta del París contemporani. L'esclava ja no toca el llaüt, sinó que porta les flors d'un client. I l'espai no és un palau àrab ventilat, sinó una habitació tancada darrere uns domassos verds. Aquesta desmitificació deliberada escandalitzà els contemporanis, ja que posava en evidència la hipocresia. La societat preferia contemplar nus femenins sota la coartada de la història o de la mitologia. Però Manet obligà el públic a reconèixer la dimensió real i present d'aquella imatge, fins i tot a assumir el rol de client voyeur que implica la mirada a Olímpia. Pel que fa a una lectura sociològica i feminista, el repte que Olímpia va plantejar no fou només estètic, sinó també moral i social. En la tradició de la pintura occidental, el nu femení s'havia representat gairebé sempre segons els desitjos i fantasies dels homes, destinant la dona a un paper passiu d'objecte bell contemplat pel subjecte masculí. Com van explicar John Berger i posteriorment Rossica Parker i Griselda Pollock, la cultura visual havia consolidat una dinàmica en què els homes miren i les dones són mirades, i les imatges de dones nus reproduïen a nivell ideològic les relacions de poder de la societat patriarcal. En paraules de Parker i Pollock, referint-se precisament a nus com el naixement de Venus de Cabanel, les imatges estan reproduint a un nivell ideològic les relacions de poder que s'estableixen entre homes i dones. La dona és present en la imatge, però amb les connotacions específiques d'un cos i una naturalesa passiva, posseïble, desproveïda de poder i que està a l'abast de qualsevol. L'home no apareix en la imatge, però aquesta reflecteix el seu punt de vista, la seva posició dominant i el seu discurs. Tradicionalment, doncs, el nu acadèmic presentava dones idealitzades, belles i dòcils, sovint amb els ulls mig closos o la mirada perduda,
disponibles per al plaer estètic i eròtic de l'home espectador. Cabanel, per exemple, pinta la seva Venus naufragada en un somni voluptuós. Ella s'abandona sobre les ones amb els ulls mig aclocats, inconscient de qui la mira, mentre uns angelets la decoren i celebren. És la fantasia masculina en estat pur, encoberta sota el vel del mite. Manet, en canvi, capgira bona part d'aquests supòsits en Olímpia. En primer lloc, trenca l'actitud submisa del nu clàssic. Olímpia no només no defuig la mirada aliena, sinó que la torna, la confronta. Lluny de la nimfa innocent, tenim una dona que és conscient de la seva nuesa i de la presència de l'espectador i que respon amb una expressió entre orgullosa i desafiant. Aquesta mirada frontal d'Olímpia, descrita sovint com a insolent, va ser un dels aspectes més pertorbadors per al públic del 1865. Molts espectadors se sentiren interpel·lats i acusats per aquells ulls segurs de si mateixos com si la pintura els desemmascarés. Olímpia els identifica implícitament com els seus clients, posant en evidència la complicitat voyeurista de l'art acadèmic. En lloc d'una escena de desig idealitzat i unidireccional, on la dona complau sense participar, Manet ofereix una escena de sexualitat negociada. Olímpia sembla dir-nos que està allí per feina, no per amor, i que si és mirada, també ella mira i jutja l'observador. D'aquesta manera, Olímpia qüestiona la comoditat de la mirada masculina tradicional i subverteix parcialment el rol de gènere passiu del nu femení. No és estrany que Zola, en defensar l'obra, destaqués la seva honestedat. Deia, quan els nostres artistes ens pinten Venus, corregeixen la naturalesa, menteixen. Eduard Manet s'ha preguntat per què mentir, per què no dir la veritat, i ens ha presentat Olímpia, aquesta noia pública del nostre temps que trobes a les voreres. Tanmateix, cal matisar que la veritat de Manet segueix sent explicada des d'una òptica masculina. Olímpia és segura de si mateixa, però continua sent un objecte sexual en venda. I malgrat la seva aparent independència, l'estructura social que la sosté és profundament desigual. La mateixa presència de la criada negra en la composició reforça certes jerarquies de poder de l'època. Racialitzada i subordinada, la serventa representa un grau inferior en l'escala social respecte a la cortesana blanca, i aquesta, al seu torn, respecte als homes burgesos que consumeixen els seus serveis. La crítica feminista i postcolonial ha analitzat com Olímpia només podia existir inserida en aquest triangle de dominació. L'home blanc, invisible però present en la mirada i en el ram de flors que envia, domina la prostituta blanca i aquesta, al seu torn, domina la dona negra que li fa de criada. Així, encara que l'Olímpia trenqui el rol passiu enfront de l'espectador, la pintura no deixa de reflectir i fins i tot de reforçar altres relacions de poder. Per exemple, la figura de Log, la model negra que va posar com a criada, ha estat tradicionalment ignorada pels crítics. El seu rostre apareix en penombra, quasi fos amb el teló de fons, i la seva funció és acompanyar la protagonista blanca més que no pas tenir entitat pròpia. L'assaig de Logan O'Grady, Olympia's Maid, del 1992, va posar l'accent en aquesta omissió. Mentre tothom destaca la mirada desafiant d'Olímpia com una fita d'insubmissió al patriarcat, s'oblida que la criada també ens mira. O'Grady assenyala que Olympia's Maid, la criada d'Olímpia, com totes les negres perifèriques a l'art occidental, és convertida en un accessori gairebé robotitzat que es fon amb el decorat i es pot fer desaparèixer convenientment. És a dir, la serventa forma part del paisatge exòtic de la pintura, encarnant els estereotips racials de l'època, és a dir, la Jezabel sensual, la mami servicial, etc. Però
no té veu ni identitat pròpia dins del relat pictòric. D'aquesta manera, subratlla O'Grady, Olímpia estableix un binarisme ideològic entre blanc i negre, pur i impur, subjecte i objecte, on només la dona blanca, per molt marginada que estigui com a prostituta, gaudeix d'una veritable agència en l'escena. La criada negra, en canvi, és relegada al paper de contrapunt que amplifica la blancor i la desitjabilitat d'Olímpia. Les respostes dels crítics del 1865, plenes d'insults racistes i sexistes, confirmen aquests prejudicis socials. Alguns van comparar el cos d'Olímpia amb un goril·la o amb una mulata, denigrant tant la seva bellesa com la seva moralitat. D'altres la qualificaren d'odalisca de ventre groc, expressió amb què es burlaven del to pàl·lid olivaci de la seva pell gens idealitzat. En aquestes burles es barreja el menyspreu classista, és una dona vulgar, una simple fille publique dels barris baixos, amb el racisme implícit, el suposat aspecte simiesc o groguent, equiparant-la a les persones de raça no blanca. De fet, segons la ciència pseudomèdica del moment, tant les dones negres com les prostitutes eren éssers d'esglaó inferior, hipersexuals per naturalesa i fisiològicament deformes. Referències d'aquest tipus van envair la imatge de l'Olímpia blanca, convertint-la en l'animal caricaturesc i grotesc que la gent negra sol representar per a la imaginació del segle XIX, com apunta la investigadora Marie Leiters analitzant la crítica contemporània. Tota aquesta fúria moral contra Manet indicava, en realitat, que el pintor havia tocat un punt sensible. Olímpia evidenciava la tensió entre l'ideal i la realitat en la representació de la dona, posant davant del mirall els temors i desitjos ocults d'una societat burgesa que volia veure's a si mateixa com a respectuosa i refinada mentre tolerava i consumia la prostitució en la clandestinitat. En paraules de Thomas Clark, Manet va pintar una descripció flagrant dels hàbits sexuals moderns que va desconcertar perquè no venia acompanyada de cap condemna ni moralina, sinó amb un distanciament pertorbador que impedia jutjar la protagonista. Olímpia és presentada sense embuts, ni deessa mítica ni pecadora penitent, simplement una dona que fa la seva feina i que no demana excuses per això. Aquesta visió crua i a estones enigmàtica de la feminitat va obrir la porta a debats que encara avui dia perduren sobre la representació del cos de la dona, la mirada masculina i la intersecció entre art, raça i gènere. Pel que fa a l'estructura compositiva, tècnica i estilística. Des del punt de vista formal, Olímpia també va suposar una ruptura radical amb l'estètica acadèmica del seu temps. Manet compon la imatge d'una manera aparentment senzilla però molt calculada. La figura clara d'Olímpia domina la meitat esquerra del quadre, estirada en paral·lel al pla pictòric sobre el matalàs. Just darrere seu, a la dreta, s'alça la figura més fosca de la criada amb el ram. El conjunt s'organitza gairebé en franges horitzontals. La franja inferior i més propera és el llit desordenat amb els llençols blancs i la coberta brodada que pengen fins a tocar el marc, accentuant la sensació que l'escena entra en l'espai de l'espectador. La franja intermèdia és ocupada pel nu femení, disposat en diagonal. I darrere seu, la franja superior és el fons fosc amb una cortina verd oliva a l'esquerra i un envà de paret marró a la dreta. Manet utilitza de manera efectiva un equilibri de diagonals i triangles. La diagonal de llum que va des de la part superior esquerra, la cortina il·luminada, fins a la inferior dreta, les cames d'Olímpia, contrasta amb una diagonal oposada en la penombra del fons, creant una harmonia cromàtica entre la zona clara inferior i la zona fosca superior. Alhora, els dos personatges formen un grup triangular,
Olímpia ajaguda és la base ampla i la criada dreta al vèrtex, i una línia vertical, el perfil de la mampara o cortinatge al centre, parteix la composició en dos àmbits, el d'Olímpia a la dreta i el de la serventa a l'esquerra. Malgrat la senzillesa escènica, hi ha un rigor geomètric subjacent que demostra l'ofici de Manet i el seu respecte per certes normes de composició. De fet, l'obra va ser acceptada al Saló Oficial, senyal que, a priori, complia els requisits formals mínims que s'exigien a un nu presentat a concurs. Això no obstant, en l'execució plàstica, Manet trenca ostentosament amb els preceptes acadèmics. Allò que de lluny sembla un nu correcte esdevé agosarat en la pinzellada, la il·luminació i el tractament del color. El tractament de la llum i el color és un dels aspectes més comentats. Manet inunda Olímpia d'una llum frontal i intensa, possiblement inspirada en la il·luminació d'estudi fotogràfic que aboleix gairebé tota gradació de mitjos tons. El cos nu apareix en un clarobscur extrem. Les parts il·luminades, el pit, el ventre, les cuixes, són d'un blanc molt lluminós, mentre que les ombres projecten taques fosques i marcades sense transició suau. Això li dona a la figura un aspecte relativament pla, com si fos un retall enganxat damunt del fons tenebrós en comptes de l'ideal relleu escultòric suau que promovia l'Acadèmia. Els crítics ho van notar en seguida. Les ombres són indicades en taques de betum més o menys grans, va escriure un, queixant-se de la manca de modelat. I afegia sarcàstic: la dona menys bella té ossos, músculs, pell i alguna mena de color. Aquí no hi ha res de tot això. Efectivament, Manet elimina la veladura i la gradació subtil que els mestres acadèmics com Cabanel utilitzaven per donar aparences marmòries i perfectes a la pell nua. A Olímpia, la carn és gairebé d'un to uniforme, cadavèric segons alguns detractors, amb zones d'ombra brusques sota els pits, el braç o les cuixes. L'artista tampoc s'esforça a detallar les textures amb precisió. Els coixins i llençols es resolen en pinzellades soltes de blanc, gris i crema. El ram de flors és un esquitx de colors vigorós, però sense dibuix nítid. I el pelatge del gat o el vestit rosa pàl·lid de la criada s'indiquen de manera sumària. Aquesta pinzellada ampla i visible, sumament atrevida per l'època, atorgava al quadre un aspecte inacabat als ulls dels entesos del saló. Cal recordar que, segons els cànons oficials, una obra mestra havia de tenir una factura llisa, polida i detallista, acabada fins al més mínim plec, fins al punt de no percebre's el rastre del pinzell sobre la tela. Manet, conscientment, viola aquesta norma. A Olímpia, la pinzellada hi és ben present i la matèria pictòrica es reivindica a si mateixa, anticipant en certa mesura la llibertat que caracteritzaria l'impressionisme pocs anys després. Un altre element revolucionari és l'absència de profunditat i perspectiva tradicional. La pintura té un espai molt poc profund. Olímpia sembla gairebé enganxada al pla frontal i el fons fosc no ofereix gaire distància, tan sols un tall de paret i cortina que suggereixen una habitació posterior. Manet fins i tot desafia les regles de la perspectiva, fent que el braç esquerre d'Olímpia, estirat cap enrere, aparegui desproporcionadament curt i aplanat sobre el cos, en comptes de seguir fidelment l'escorç acadèmic. Lluny de ser un error ingenu, aquesta petita distorsió intencionada contribueix a l'efecte de frontalitat i de xoc. L'espectador percep la figura directament sense les mediacions d'un espai profund il·lusionista. Això connecta amb les investigacions formals que, segons alguns historiadors de l'art, com Michel Fried o Clement Greenberg, farien de Manet el pare de la pintura moderna. La seva insistència en la planor de la tela i en la pintura com a superfície va influir tot l'art modern posterior, de l'impressionisme al cubisme i a l'abstracció.
Sens dubte, Olímpia no és un quadre impressionista en el sentit estricte. Manet encara empra molts negres i contrastos forts i l'obra es va pintar a l'estudi, no a l'aire lliure. Però els joves impressionistes, bàsicament Monet, Renoir, Degas, etc., van admirar la valentia del seu estil i el van considerar un precursor. Per exemple, Monet va elogiar sovint Olímpia i, dècades més tard, va ser qui va promoure una subscripció pública perquè el govern francès adquirís el quadre per al Museu del Louvre. La factura lliure i la llum crua d'Olímpia havien obert el camí a una nova manera de pintar la realitat immediata sense idealitzar-la, cosa que els impressionistes portarien al límit en les seves escenes quotidianes banyades de llum natural i de color. Finalment, cal destacar que Manet representa Olímpia sense idealització anatòmica. Lluny de la Venus de Cabanel, plenament corbada i de pell nacarada, Olímpia té un cos fortament individualitzat i recognoscible com el de la model real Victorine Meurant. Manet no li va dissimular els trets particulars, les cames una mica curtes, els malucs estrets, el pit petit, la barbeta punxeguda, el rostre de faccions marcades. En comptes de millorar la model per ajustar-la a un cànon de bellesa ideal, el pintor la mostra tal com és, reafirmant el caràcter modern i antiromàntic de l'obra. Això va desconcertar els crítics que trobaven Olímpia lletja, perquè no corresponia al seu estàndard de Venus clàssica. Però Manet justament pretenia això, demostrar que la veritat artística no residia en seguir un motlle antic, sinó en plasmar l'aspecte veritable, encara que prosaic, del que es té al davant. Per això, el pintor aplica sobre el cos d'Olímpia una llum quasi clínica, enlluernadora i frontal, i manté amb ella un distanciament sense morbositat que li impedeix caure ni en la condemna moral ni en la complaença eròtica. Com va apuntar un comentarista, Olímpia no sembla ni avergonyida ni insatisfeta amb la seva feina. És a dir, Manet no la jutja, i aquesta neutralitat era tan nova com la pròpia pinzellada. En conjunt, tots aquests trets compositius i tècnics, la frontalitat, la pinzellada solta, els contrastos violents, l'absència d'idealització, suposen una ruptura amb el nu acadèmic tradicional i anuncien els camins de l'avantguarda. Olímpia marcava un abans i un després en la manera de pintar el cos humà. De ser un objecte intocable de perfecció marmòria, passava a ser un cos quotidià, visible en la seva veritat i fins i tot en la seva cruesa, inserit en la realitat social del moment. Pel que fa al context històric i artístic, quan Manet va presentar Olímpia al Saló de 1865, el món de l'art es trobava dividit entre la tradició oficial i els corrents renovadors. L'Acadèmia de Belles Arts de París encara dictava els gustos. Valorava per damunt de tot la pintura d'història, la temàtica mitològica o bíblica, el dibuix impecable, el color sotmès a l'harmonia clàssica i a l'acabat fi i polit de les teles. Alexandre Cabanel, professor i artista consagrat, n'era un exemple paradigmàtic. Ell jugava segons les regles acadèmiques i per això gaudia del favor tant del públic com de les instàncies oficials. La seva obra, El naixement de Venus, presentada el 1863, just el mateix any en què Manet pintava Olímpia al seu taller, és il·lustrativa de l'art que triomfava sota el Segon Imperi. Un nu femení idealitzat, emmascarat sota un tema clàssic, executat amb un virtuosisme refinat i sense estridències. Cabanel aconseguia amb aquella Venus un èxit rotund. Napoleó III en persona la va adquirir per a la seva col·lecció i la crítica la va lloar com un retorn brillant a la gran tradició. Mentrestant, artistes com Manet, que no rebutjaven completament els temes tradicionals però volien insuflar-hi realisme i actualitat, tenien moltes més dificultats per ser compresos. De fet, 2 anys abans, el 1863, Manet ja havia escandalitzat
amb Le Déjeuner sur l'herbe, el dinar campestre, una escena on dues dones nues seuen entre homes vestits en un pícnic, pintura inspirada en models del Renaixement, però traslladada a l'època contemporània. Aquella obra va ser rebutjada pel jurat oficial i només es pogué veure al Salon des Refusés, generant polèmica però també despertant l'admiració d'alguns joves artistes. Amb Olímpia, Manet es va arriscar a portar encara més lluny aquest desafiament. Va presentar l'obra al Saló Oficial, no al dels refusats, amb un títol clàssic que en teoria feia pensar en una divinitat olímpica. El subterfugi li va servir per entrar a l'exposició, però un cop allà, la modernitat crua del quadre va desencadenar l'escàndol més gran de la dècada. Es pot dir que Olímpia sintetitza a la perfecció el debat entre l'art oficial i l'art d'avantguarda. D'una banda, és prou correcte en la forma com per assemblar-se a una Venus acadèmica. De l'altra, és tan sincer en el contingut que dinamita la convenció des de dins. El resultat va ser que la pintura complaïa la lletra de la norma, però en violava l'esperit. Semblava un nu mitològic, però en realitat no ho era. Això explica que fins i tot el jurat, en un principi, hi donés el vistiplau, només veient-hi Venus al títol, mentre que els crítics i el públic, en adonar-se del joc subversiu de Manet, reaccionessin amb ira i burla. En el context més ampli del moviment realista de mitjan segle XIX, Olímpia ocupa un lloc destacat. Des de la Revolució de 1848, artistes com Gustave Courbet havien advocat per representar la realitat contemporània tal com era, sense endolcir-la. Camperols, obrers, gent humil o situacions abans considerades indignes de l'art. Manet pren aquesta flama realista i l'aplica a un àmbit urbà i burgès, al món de l'oci i la doble moral parisenca. La prostituta Olímpia és tan real i actual com els picapedrers o les modistes que pintava Courbet, però la seva presència en una tela de gran format, dimensions reservades a la pintura d'història noble, era encara més provocadora. D'alguna manera, Manet estava reclamant que la vida moderna també podia ser matèria d'art amb majúscules. Aquest enfocament preludia el que després farien els impressionistes i postimpressionistes. Monet pintant trens, Degas pintant ballarines i bugaderes, Toulouse-Lautrec pintant cabarets i prostíbuls. És per això que sovint es diu que Manet és un precursor de l'impressionisme. Ell no va adoptar l'estil plenament impressionista, però sí va obrir la porta als seus temes i a la seva actitud desafiant envers la institució artística. El 1867, després de nou rebuig, Manet fins i tot va organitzar pel seu compte una exposició independent, un pavelló privat prop de l'exposició universal per mostrar les seves obres directament al públic, anticipant la independència que els impressionistes exhibirien en les seves exposicions a partir de 1874. No obstant això, cal recalcar que Olímpia és més moderna que no pas avantguardista en un sentit radical. Manet no pretenia abolir tota la tradició. De fet, dialoga constantment amb ella, on podria dir que Olímpia és una Venus d'Urbino posada al dia. La seva aspiració no era destruir l'art acadèmic, sinó renovar-lo des de dins, dotant-lo de sinceritat i de vida contemporània. En aquest sentit, Manet difereix de moviments posteriors més revolucionaris, però el seu paper dins la història de l'art és fonamental. Olímpia va ser una obra frontissa, situada entre el classicisme i la modernitat, que va sacsejar els pilars de la pintura oficial i va fer avançar el debat estètic d'una manera sense retorn. Després d'ella, l'art acadèmic francès ja no tornaria a gaudir d'aquella hegemonia incontestada. Nous artistes seguirien el camí obert per Manet i encara que trigarien anys a ser acceptats, finalment la visió modernista triomfaria. La pròpia Olímpia és un bon exemple d'aquesta evolució.
Rebutjada el 1865, es va penjar al Museu de Luxemburg el 1890 gràcies a la campanya de Monet. Recordem que el Luxemburg era el Museu d'Art Contemporani de París, on paraven els artistes vius o recents no aptes per al Louvre. El 1907 va ingressar al Louvre mateix, símbol que la República Francesa l'acceptava ja com a part del cànon nacional. I avui es troba al Museu d'Orsay, consagrada com una de les joies de la pintura del segle XIX. Pocs quadres resumeixen de forma tan clara la batalla entre l'art oficial i l'art innovador com l'Olímpia de Manet. Pel que fa a la recepció i a les lectures crítiques, l'estrena d'Olímpia davant del públic va ser, com ja s'ha apuntat, escandalosa. Al Saló de 1865, la pintura va atreure tota l'atenció majoritàriament negativa. Els visitants, acostumats a nus mitològics plàcids, es trobaven de sobte amb aquella escena massa realista i van reaccionar sovint amb indignació i sorna. La premsa es va omplir de crítiques ferotges. Es deia que Manet havia insultat la decència i l'art, que la seva Olímpia era una ignomínia i una paròdia de les grans Venus del passat. Com ja s'ha dit, els comentaris ofensius abundaven, des de comparar-la amb un simi fins a anomenar-la la reina de piques sortint del bany, en al·lusió a la carta de la Dama de Negres. També hi hagué qui posà el crit al cel per detalls concrets, que hi feia un ram de flors, una natura morta, enmig d'un nu. Perquè Olímpia duia aquell nas negre al coll com les prostitutes. On eren els delicats angelets o el vel transparent que suavitzessin la cruesa de la seva nuesa? La pintura, a més, estava penjada en una posició prou visible dins del saló. Es diu que Manet va pagar per assegurar-se una bona ubicació, i això feu que el seu impacte fos encara més comentat. La mofa i la indignació van arribar a tal punt que les autoritats del saló van haver de prendre mesures per protegir el quadre. Segons va recordar un amic de Manet, Antonin Proust, es van situar guàrdies davant d'Olímpia per evitar que algú intentés destruir o vandalitzar-la. Aquell any, doncs, Olímpia es va convertir en el tema artístic del moment i el nom de Manet quedà lligat per sempre a l'escàndol. Ara bé, enmig del soroll, també van sorgir veus a favor de l'obra, especialment entre la jove generació literària. Émile Zola, que aleshores era un escriptor emergent, va publicar una defensa notable de Manet, tot i que fins i tot ell va adoptar un to prudent. Fent veure que només parlava de la factura i no del tema, Zola va elogiar la valentia de Manet i va escriure que Olímpia representava la veritat enfront de les mentides de les Venus acadèmiques. En el catàleg de l'exposició de 1865, de fet, es va incloure un petit poema de Zacharie Astoric, amic i crític d'art, que celebrava l'Olímpia de Manet en clau poètica, la qual cosa indica que l'artista no estava completament sol. Un corrent minoritari de crítics i col·legues entenia el que pretenia fer. Malgrat tot, la reputació de Manet va quedar tocada durant uns anys. Era famós, sí, però com a artista controvertit. I l'obra Olímpia no va tornar a exhibir-se públicament en molt de temps. Només el 1870, gràcies a l'interès de col·leccionistes privats i d'alguns pintors, va començar a canviar la percepció. Amb el temps, i sobretot després de la mort de Manet el 1883, es va produir un gir. Allò que havia semblat horrible i vulgar es va anar convertint en motiu d'entusiasme per a una nova generació. Els crítics formalistes de finals del segle XIX i principis del XX van revalorar Olímpia pel seu valor estètic intrínsec. Van admirar-ne la composició, els valors pictòrics, la llum, considerant-la una obra precursora de l'art per l'art i de la modernitat artística. Per exemple, els postimpressionistes, com Cézanne, la veneraven. Cézanne fins i tot va retre homenatge pintant Una moderna Olímpia del 1873-74, on reinterpretava l'escena a la seva manera. Més endavant, al segle XX,
Historiadors de l'art com Erwin Panofsky o els de l'escola anglosaxona van disseccionar Olímpia com un nou paradigma iconogràfic. Van veure en ella un allunyament conscient dels codis tradicionals i un missatge sobre la societat moderna. Als anys 1950-60, l'influent crític Clement Greenberg va destacar-ne la planor compositiva com a pas clau cap a la pintura moderna i Timothy Clark, als anys 1980, en va fer una lectura marxista posant èmfasi en les condicions socials de la seva producció i recepció. És el llibre de Clark, The Painting of Modern Life, on es comenta aquell diàleg entre ell i una amiga que li recrimina haver ignorat la figura de la criada, fet que impulsaria anàlisis posteriors més atents a la raça i al gènere. Ja a la segona meitat del segle XX i inicis del XXI, Olímpia ha estat revisitada des de prismes feministes i postcolonials. Hem esmentat l'aportació d'autores com Parker i Pollock, que la van usar per evidenciar la lògica de la mirada masculina en la història de l'art. També crítiques d'art negres, com les citades per Timothy Clark, han reflexionat sobre la dicotomia Olímpia-Loge. Per exemple, els estudis de Lorraine O'Grady i d'altres assenyalen que l'obra estableix un discurs on la blancor és l'únic subjecte de consideració i la negror queda com a alteritat decorativa o amenaçadora. S'ha interpretat que la criada Loge serveix per reforçar l'erotisme transgressor que Olímpia representa per al públic francès, una mena de doble fosc que encarna les pors sexuals de l'home blanc de l'època. Altres crítiques, com O'Grady mateixa, reclamen una mirada oposicional que rescati la figura de Loge de la invisibilitat i la llegeixi com a part integral del significat del quadre. Totes aquestes relectures han enriquit enormement la comprensió d'Olímpia, mostrant que és una obra polifònica. Alhora, un estudi pictòric innovador, un comentari social sobre la prostitució i el racisme, un desafiament als rols de gènere i un mirall incòmode de la cultura burgesa. Cada generació hi ha trobat nous sentits, la qual cosa es prova de la seva complexitat inexhaurible. Si el 1865 els espectadors van veure només una dona nua, lletja i mal pintada, avui Olímpia és reconeguda com un dels grans puntals de l'art modern, una obra que va obrir els ulls de l'art a la veritat del seu temps i va obrir també un debat, encara obert, sobre com mirem i representem el cos de la dona. Pel que fa a la comparativa amb el naixement de Venus de Cabanel i amb altres obres similars. Per acabar d'entendre Olímpia, resulta molt il·lustratiu comparar-la amb una obra contemporània que representa l'antítesi del que feia Manet. És El naixement de Venus d'Alexandre Cabanel, també del 1863. Pintades, per tant, el mateix any, les dues teles no podrien ser més diferents en intenció i en estil, i les reaccions que van suscitar ho reflecteixen. El naixement de Venus presenta la deessa romana de l'amor emergint de les ones marines. Cabanel la pinta nua, ajaguda sobre la bromera del mar amb els llargs cabells rossos enganxant-se-li sensualment al cos moll. Els ulls mig tancats en un gest de lassitud eròtica. 5 angelets grassonets voltegen damunt seu bufant petxines i celebrant jocosos el seu naixement de vi. El cel és d'un blau pastel i la mar està encalmada sota ella. Tot en la imatge destila harmonia, bellesa ideal i encant sensual, però dins uns límits ben vistos. Venus dormita oferint el seu cos a la contemplació, però sense consciència ni provocació. Els angelets reforcen el context mitològic i atorguen a l'escena una coartada de fantasia. La figura està pintada amb una delicadesa extrema, la pell nacrada perfectament modelada, sense cap imperfecció ni cap excés que pugui ofendre. En suma, és un nu femení pensat per seduir l'espectador masculí, però de manera socialment acceptable, és a dir,
emmarcat en un mite clàssic i amanit amb referències elegants, eco d'Ingres i del rococó del segle XVIII, en paraules dels crítics. No és estrany que aquesta pintura fos aplaudida. Complia fil per randa la funció de bella imatge que l'art acadèmic assignava al nu. Quan es va exhibir al Saló del 1863, la Venus de Cabanel va triomfar. La crítica va lloar-ne la gràcia i l'execució virtuosa, i l'obra va ser premiada i adquirida immediatament per l'emperador. Cabanel va assolir així el cim de la seva carrera, convertint-se en model per a molts altres artistes oficials. En contraposició, l'Olímpia de Manet sembla deliberadament despullar de fantasia aquell esquema. Fem-ne un resum comparatiu. En la pintura de Cabanel, el tema és explícitament mitològic. Venus, la deessa de l'amor, en un no lloc atemporal, mentre que a Olímpia no hi ha cap pretext alegòric. La dona nua és presentada com una mortal contemporània, de fet, una model concreta, Victorine, a qui Manet coneixia i havia pintat en altres ocasions. Mentre Venus naixent del mar simbolitza l'ideal de bellesa etern que plau tant déus com humans, Olímpia representa l'amor mercenari. És una Venus venal, una dona que es ven a canvi de diners. El seu nom ja ho insinua, ja que Olímpia, en novel·les populars del moment, sol designar cortesanes. Per això a l'Olímpia de Manet hi trobem tot de signes de la seva condició terrenal. La serventa que li porta les flors d'un client adorador, la sabatilla que li penja del peu, com si s'hagués despullat de pressa, la cinta negra del coll, aleshores associada a les prostitutes, o la mateixa actitud corporal que no és d'innocent abandó, sinó de confiança professional. Cabanel, per influència d'Ingres i de la tradició clàssica, havia eliminat tot pèl púbic i qualsevol tret massa explícit del cos de Venus. Fins i tot, en les primeres fotografies eròtiques de l'època es retocaven aquests detalls, seguint aquesta convenció de pudor. Manet, en canvi, deixa entendre la pilositat i la sexualitat d'Olímpia, precisament subratllada per la mà que la cobreix sense amagar-la del tot, i fa que la seva model llueixi elements de moda contemporània una mica provocatius. La roba interior oriental que es deixa entreveure sota el coll de la criada, la floreta sensual als cabells, els pendents i braçalets d'or, etc. Irònicament, el braçalet era una joia real que havia pertangut a la mare de Manet, potser un amulet sentimental que el pintor va voler incorporar al quadre. Aquests accessoris a Olímpia donen més la impressió d'un cos despullat que no pas d'un cos nu, va escriure un crític, assenyalant que percebem la dona com el que és, una cortesana que s'ha tret la roba i no com un ésser mític purament ideal. En l'aspecte cromàtic i tècnic, la contraposició també és clara. Cabanel usa uns colors diàfans i esmorteïts, tot un ventall de tonalitats rosades, blaves i perles que harmonitzen suaument. La seva Venus té una pell pàl·lida, però càlida, amb ombres suavíssimes que li donen volum sense estridències. Manet, per contra, juga amb el contrast violent. El cos d'Olímpia és d'un blanc tallant, gairebé sense ombres ni degradats, retallat contra un fons d'un verd fosc i marró profund, on destaquen la figura negra de l'oga i el gat negre als peus del llit. L'efecte és molt menys decoratiu, però molt més contundent visualment. Pel que fa al pinzell, Cabanel és tot finor. Cap traç visible, superfície llisa com una porcellana. Manet, en canvi, deixa la pinzellada al descobert i no dubta a sacrificar el detall en favor de l'impacte general. Les onades del mar de Cabanel estan pintades amb deteniment quasi fotogràfic, mentre que els plecs del llençol d'Olímpia són taques blanques denses aplicades amb gest segur. I pel que fa a l'actitud de la figura femenina, ja ho hem analitzat. La Venus de Cabanel és un nus submís concebut per al gaudi masculí exempt de culpa, tolerat gràcies a la coartada mitològica.
Olímpia, en canvi, transgredeix totes les convencions eròtiques del Segon Imperi. Com ja s'ha comentat, ella aguanta la mirada de l'espectador i en fer-ho el converteix en voyeur qüestionat. La posició de la seva mà, que sembla més refusar tocar del que no pas tapar pudorosament, indica que no es dona, es ven, i si no hi ha pagament, no hi ha accés. Tot això trencava les regles tàcites del nu acadèmic, on la dona havia d'estar disponible per a l'espectador sense oposar resistència. Olímpia trenca la quarta paret del quadre i ens posa en evidència. Era inevitable, per tant, que la Venus de Cabanel agradés tant com Olímpia horroritza. La comparació entre aquestes dues pintures germanes, una elevant l'ideal i l'altra baixant-lo al fang de la realitat, ajuda a explicar per què el Saló de 1865 va reaccionar com ho va fer. Els crítics no eren cecs. Ells van reconèixer perfectament que Olímpia té la pose d'una Venus, els atributs d'una Venus, el llit, la serventa, les flors, però el que mostrava era una antivenus, una dona del present disfressada irònicament d'ideal clàssic. Aquesta estratègia de Manet era massa avançada per al seu temps. Reclamava una lectura sofisticada, en clau de paròdia o de crítica cultural, que pocs van saber fer en calent. Com diu un estudi modern, no era la pintura la que era equivocada, sinó els espectadors que no estaven preparats. Avui en dia, amb la distància històrica, podem apreciar tant els mèrits d'una com de l'altra. El naixement de Venus segueix essent una obra mestra de l'academicisme, deliciosa en la seva gràcia i tècnica consumada. Però Olímpia ha assolit un valor simbòlic encara més gran, el de punta de llança de l'art modern. La primera ens mostra el que agradava el 1863. La segona ens mostra el que seria important després de 1865. Més enllà de Cabanel, Olímpia també dialoga amb altres nus cèlebres de la història de l'art. Hem parlat de Ticià i de Goya com a precedents directes, però podem esmentar també la gran odalisca d'Ingres del 1814, una altra dona nua allargada i de mirada distant amb un cos idealitzat fins a l'irreal. Recordem que Ingres li va afegir vèrtebres de més a l'esquena per fer-la més serpentina. Manet en reté l'odalisca, però n'elimina l'exotisme fantasiós dotant-la d'una realitat molt més crua. També és interessant contraposar Olímpia amb L'origen del món de Courbet, pintat només 3 anys després. Courbet representa de manera frontal el sexe femení sense rostre ni context, fent gala brutal de realisme privat. No s'exhibiria en públic fins un segle més tard. Totes dues obres, Olímpia i L'origen del món, mostren l'impuls del moment per despullar la veritat corporal més enllà de les convencions. I en un sentit diferent, Olímpia té una hereva directa en un altre quadre de Manet, Nana, del 1877, on retrata una cortesana vestint-se davant d'un mirall mentre un home elegant l'espera assegut. Nana, que va ser rebutjada pel Saló, podria ser perfectament Olímpia uns anys després. Ja no nua al boudoir, sinó en roba interior blava, coqueta i distant amb el seu protector. Aquesta continuïtat confirma l'interès de Manet per temes de la vida moderna i especialment pel paper de la dona en aquella societat hipòcrita. Des d'aleshores, innombrables artistes han revisat l'arquetip d'Olímpia. Pensem en les odalisques de Matisse, en la Maia desnuda de Botero o en interpretacions feministes contemporànies, fent-nos adonar que la pintura de Manet va inaugurar no sols un debat del seu present, sinó tot un camp de reflexió artística per al futur. En resum, Olímpia d'Edouard Manet és molt més que el retrat d'una jove nua. És un manifest pictòric que concentra les tensions artístiques i socials de la seva època. Iconogràficament, l'obra dialoga amb la gran tradició del nu femení per revelar-ne els mecanismes ocults i traduir-los a un llenguatge contemporani.
Sociològicament, posa sobre la taula qüestions de gènere, de classe i de raça, la mercantilització del cos de la dona, la mirada masculina i el poder i la presència soterrada de la població negra en la societat francesa. Tècnicament, Olímpia trenca motlles amb la seva composició frontal, el seu contrast lluminós i la seva pinzellada lliure, anticipant molts aspectes de l'art modern. En el context històric, marca un abans i un després en la disputa entre l'art oficial i l'avantguarda, encarant l'acadèmia en el seu terreny i desafiant-la amb honestedat. I pel que fa a la recepció, pocs quadres han passat de ser tan vilipendiats a ser tan celebrats. De pintura fallida a icona de la modernitat, Olímpia exemplifica com evolucionen els gustos i com una obra pot contenir múltiples vides interpretatives. Avui, mirada amb ulls atents, Olímpia ens segueix interpel·lant. Ens obliga a reflexionar sobre qui mira i qui és mirat, sobre la construcció de l'ideal de bellesa i els seus interessos, i sobre el poder de l'art per despullar, literalment i metafòricament, les veritats d'un temps. Quan la contemplem al Museu d'Orsay, confrontats a la seva mirada incisiva, ens adonem que aquella Olímpia de 1863 continua viva, continua qüestionant-los igual com va qüestionar els seus contemporanis i convidant-los a descobrir en la pintura no només una bella superfície, sinó un mirall profund de la nostra cultura.